Si finalment us heu perdut, el que hem de fer és facilitar als nostres rescatadors una miqueta la feina de trobar-nos. Ara estem fent un trípode, de tal manera que quan es vinguin a buscar amb l'helicòpter, que és el primer que enviaran, perquè és molt més fàcil enviar un helicòpter que 50 persones caminant, farem que es vegin ràpid. El que estem preparant aquí és, fem una safata aquí dalt, posarem herba verda aquí dalt i aquí herba seca. Quan sentim l'helicòpter, agafarem foc i això calentarà tota l'herba verda que començarà a treure un fum blanc. A la natura els colors, el blanc, groc i taronja, es veuen de seguida des de l'aire. El que nosaltres fem és facilitar que ens trobin. Evidentment, sempre que fem aquest tipus de tècnica, buscarem una zona que estigui lliure de vegetació. El que no volem és calar foc al bosc. Recordeu-vos que l'equip portava un paper de vàter. Això ens facilitarà molt el tema d'encendre el foc. L'altra cosa que necessitem per encendre el foc és un ferroferri. Vale? Això és per treure espurnes. Això el que té és que tant fa com si t'ha caigut a l'aigua, ho seques i ja està. Funciona sempre. És una pedra d'encenedor tamany industrial. Sempre que podem, farem tres focs. SOS, tres lletres. Si el de l'helicòpter veu tres focs, sap que allà hi ha un problema. Però aquí, per espai i condicions, hem fet un per tema de problemes d'incendis forestals i de més. Però sempre que podem, tres.